Començo jo. Faré una breu introducció, bona tarda, faré una breu introducció a la legislació del patrimoni cultural que tenim actualment, per després deixar pas a en Ferran perquè faci una introducció a les energies renovables i llavors ja tractarem casos comuns amb voluntat de fer debat i de donar a conèixer d'alguna manera les directrius o els paràmetres que ara actualment estem tenint en compte en els serveis territorials de cultura de Girona de cara a informar tots aquells expedients que ens estan entrant, sobretot per instal·lació de plaques fotovoltaiques. Llavors, aquests són els tres paquets que us esmentava. De la legislació vigent, o sigui, el patrimoni cultural són tots aquells testimonis fonamentals de la trajectòria històrica i identitat d'una col·lectivitat nacional. Amb independència, la nostra llei, que ara veurem, que és la llei 993 del patrimoni cultural català, que és una llei que té 29 anys, estableix 3 categories de protecció, però amb independència de les 3 categories de protecció, tots aquells elements que tenen certa rellevància o que són identificatius de la nostra cultura, és entès que ja es tracta de patrimoni. Aquí, com us esmentava, la legislació vigent és la que veieu, la llei del 993, que us comentava. Això ve anteriorment, de l'any 85, les competències de patrimoni van passar a la Generalitat i en patrimoni és exclusivitat de la Generalitat. Aquesta llei del 993 estava previst que es desenvolupés posteriorment amb un decret. Els decrets que s'han desenvolupat no són decrets llei, són decrets derivats del funcionament d'aquesta llei, que a mi em sembla que no cal que hi entrem més en detall. A dintre de la llei hi ha la distinció molt clara del que seria el patrimoni immoble, el moble i l'immaterial, que nosaltres per la temàtica que tenim avui principalment ens centrarem en el que serà el bé immoble. Com us comentava, té aquests 29 anys de vigència, és una llei molt curta, té 25 pàgines, 81 articles i amb això, diguéssim, fa 30 anys que s'està funcionant. Pels coneixements que tenim no està a la sortida cap nova llei. Aquesta llei el que busca principalment és protegir, conservar, donar a conèixer, investigar, difondre i fomentar aquest patrimoni. Es classifica, depenent dels valors de cadascun dels béns que es considera tenen valor patrimonial, bé perquè tinguin valors històrics, artístics, arquitectònics, i és aquí on entenc que ens centrarem molt avui, també arqueològics, paleontològics, etnològics, documental, bibliogràfic, científic i tècnic. De tots els béns que tenim protegits en l'àmbit de Catalunya, l'arquitectònic és de molt, diguéssim, el que s'emporta el número més alt. Aquí tenim com està classificada, com està desenvolupada aquesta llei. Té 5 títols, disposicions addicionals i transitòries. Nosaltres ens centrarem en aquests 2 d'aquí, així una passada molt ràpida. De categories de protecció, com us comentava, la llei n'estableix 3. Són els BCIN, béns culturals d'interès nacional, els BCIL, béns culturals d'interès local, i els restants béns que ara popularment, arran de fa uns 10 anys que des del Departament d'Urbanisme es van dir béns de protecció urbanística, ara se'ls coneix popularment com a BPU. D'aquestes categories, la llei estableix, diguéssim, qui té competència per donar les llicències d'intervenció en aquests béns i també quins criteris s'han de tenir en compte.
D'aquestes tres categories, els BCIN són els béns culturals d'interès nacional, o sigui, són aquells béns més rellevants en l'àmbit de tot Catalunya. Per contra, els BCIL són els béns rellevants en l'àmbit local. O sigui que aquells edificis a dintre del municipi que tenen singularitat a dintre d'una categoria, poden haver-hi 20 masos, però 2 d'ells, els que es consideren més singulars, aquests els correspondria a la classificació BCIL. I els restants béns del patrimoni, que de fet la llei en diu ben poc, ja són els restants, quasi ni els classifica, són tots aquells que sí que tenen, es troben recollits en algun inventari, però no són considerats els més rellevants en l'àmbit municipal. Dels béns culturals d'interès nacional, la llei també en fa una classificació segons la seva tipologia. Monuments històrics, conjunts històrics, amb aquests dos són amb els que ens centrarem principalment amb la temàtica del tema que tenim avui, però també hi ha jardins històrics, llocs històrics, zona d'interès etnològic, zona arqueològica i zona paleontològica. Aquí només perquè ens en fem una idea, perquè veieu els monuments històrics que serien els edificis, el que serien a l'àmbit de Catalunya, n'estem parlant de 2.000, de zones arqueològiques també n'hi ha molts, però contra les altres categories que hi ha molt més elements. Aquí estem parlant dels béns culturals d'interès nacional. Aquí us hem posat uns exemples que no són del vostre territori, però només per entendre d'alguna manera més aquesta classificació. Com a monument històric és una construcció que en si mateixa ja té una unitat singular, el que podria ser un monestir o la Casa Salvador Dalí. Per ser un bé d'interès nacional, el que diu la llei és que se n'ha de determinar un entorn. No tots els béns culturals d'interès nacional ho tenen, però haurien de tenir un entorn. Hi ha un àmbit propi, en aquest cas seria el monestir de Ripoll, més propi del monument, i una àrea que és la considerada que qualsevol intervenció que es faci en aquest entorn pot tenir afectacions visuals sobre aquest monument. Com a conjunts històrics, i aquí em sembla que després ho veurem, tenim les grans casuístiques, no només dels que estan declarats béns culturals d'interès nacional, són tots aquells agrupaments de béns immobles que poden ser continus o dispersos, però que constitueixen una unitat coherent i delimitable amb entitat pròpia, encara que cadascun d'ells no tingui rellevància individual. O sigui, aquest seria el cas de tots els nuclis històrics que tenim. Els altres, si us sembla, els passo més ràpid, no em sembla que sigui l'objecte d'avui. Aquesta mateixa classificació sobre els BCIL ja no fa la classificació la llei, però sí que molts dels planejaments que ens trobem a territori gironí també fan aquesta mateixa classificació de monument, conjunt, jardí històric, de les classificacions que hem vist, i igualment els restants béns que podem tenir en el territori. Només fer esment que el procediment de declaració d'això, els béns culturals d'interès nacional, qui té la competència per la seva declaració és el Departament de Cultura, pot ser d'ofici o instància de qualsevol altre particular o administració, però sempre és el Departament de Cultura, així com també les obres, totes les intervencions que s'hi facin, el Departament de Cultura té organitzat unes comissions de patrimoni i aquestes comissions de patrimoni es reuneixen un cop al mes i és aquí on es posa en debat, on s'estudien cada un dels projectes que es puguin fer, en aquest cas en territori gironí, que afectin un bé cultural d'interès nacional. Els béns culturals d'interès local, la competència és de l'Ajuntament, dels ajuntaments aprovats en ple municipal o bé del Consell Comarcal en aquells municipis que són de menys de 5.000 habitants. La competència per descatalogar un bé d'interès local
En aquest cas és de la Generalitat. O sigui, la catalogació és municipal, però com que es tracta de béns rellevants d'interès local, si aquest es vol descatalogar, en aquest cas ho ha de veure la Comissió de Patrimoni. Els restants béns, perdoneu, les intervencions en els béns culturals d'interès local i en els restants béns també és competència municipal, però de tradició en el planejament municipal del territori gironí, i no passa així a molts altres municipis fora de la província de Girona, els propis planejaments demanen que sigui informat des del Departament de Cultura o des de la Comissió de Patrimoni. Però això és una competència que no ho diu la llei, és una competència que ens atorguen els diferents planejaments. Aquí és el que us he comentat de les autoritzacions de l'obra i ara els criteris d'intervenció que diu la llei, que són només 2 articles, el 35.1 i el 35.2, i en base a això és en base a el que s'informen tots els expedients que afecten patrimoni protegit. De cara a un monument històric, també jardí històric, zona arqueològica, però de cara a un monument històric el que diu la llei és que la intervenció ha de conservar les característiques tipològiques d'ordenació espaial, volumètriques i morfològiques més remarcables del bé. També que és prohibit col·locar publicitat, cables, antenes i conduccions aparents en les façanes i cobertes del bé i vestir d'instal·lacions de serveis públics o privats que n'alterin la seva contemplació. Això pel que fa en els edificis, en els monuments històrics. Dic això perquè, d'entrada, la llei que tenim de patrimoni és una llei molt prohibicionista de cares a qualsevol intervenció que pugui alterar la morfologia, que la col·locació d'unes plaques fotovoltaiques, diguéssim, ja està alterant el material tradicional d'aquestes cobertes o com a instal·lacions en aquestes cobertes. Tot i això, en monuments històrics, com que darrere hi ha la Comissió de Patrimoni i que és una petició individual i única, hi ha tot un coneixement d'aquest monument. O sigui que és fàcil poder localitzar a dintre del monument alguna àrea on poder col·locar aquestes plaques. Al meu entendre, més complicat és quan tenim conjunts històrics. En aquest cas, l'article que tenim de la llei és el 35.2, que ens diu que s'ha de mantenir l'estructura urbana i arquitectònica del conjunt i les característiques generals de l'ambient i de la silueta paisatgística. També que les antenes de televisió, les pantalles de recepció i dispositius similars s'han de situar en llocs on no perjudiquin la imatge urbana de part d'aquest conjunt. Això que diu la llei en els conjunts històrics també fa referència en aquests entorns de protecció, o sigui que, per tant, en l'àrea perimetral de tots aquests conjunts. Pel que fa als conjunts històrics, diguéssim, a diferència dels monuments històrics, les peticions no són una vegada i única, sinó, diguéssim, que per cada un dels béns o dels immobles que hi hagi en aquest conjunt, les peticions poden anar, diguéssim, a ser correlatives i la realitat del municipi o d'aquell nucli no serà igual la imatge paisatgística que té ara que la que pot tenir d'aquí 5 anys, quan hi hagin hagut 10 peticions, o la que pot tenir. Però, en canvi, sí que el criteri d'admissió o no ha de ser un criteri, al meu entendre, unitari i defensable per les possibles peticions que hi pugui haver. Només fer esment que hi ha un decret de comissions que és qui regula tota la documentació que es necessita per cada un dels expedients que entren a comissió, o sigui que això ja, d'alguna manera, ja marca que hi ha d'haver un mínim de documentació, un plànol d'emplaçament, una planimetria, un reportatge fotogràfic. Dic això perquè això mateix és d'alguna manera el que ara estem traslladant amb el que serien totes les peticions de plaques fotovoltaiques.
Jo, en general, d'aquesta, no sé si he anat molt ràpid, si he anat molt ràpid després o ara em demaneu alguna cosa. Jo, si us sembla, donaríem peu a en Ferran perquè ens introduís en el món més de les renovables i després ja entrarem en casos particulars i de debat. Molt bé, perfecte. Gràcies, Olga. Jo, com deia a la presentació, crec que avui al final acabarem parlant de plaques solars, però introduir que, clar, al final estem parlant d'energies renovables, abans ho comentàvem amb l'Olga, s'han una mica primer introduir, perquè anem a parlar de plaques solars i no anem a parlar d'una altra cosa, no? En principi, energies renovables, hem de pensar que bàsicament tenim 5 fonts de recursos renovables, que és el sol, per dir-ho així, el vent, l'aigua, la terra, o sigui, la geotèrmia que s'entén com a tal, i al final la biomassa. Per tant, són 5 fonts de recurs natural. A partir d'aquí, cada una es bifurca amb diferents tecnologies. La solar, podem tenir la solar tèrmica, la solar fotovoltaica, etc. Però al final tenim 5 fonts. La hidràulica, òbviament, no al lugar. És complicat trobar un recurs hidràulic, normalment per aprofitar un tema hidràulic, marees, onades, salts d'aigua, per tant, normalment això en conjunts històrics no aplica, per tant, per això no parlarem d'hidràulica. Geotèrmia, normalment, ja depenent, si pots ser edificis podria tenir sentit, però al final quan parlem de, sobretot, el que són monuments com a tal, la necessitat de climatització de segons quins espais, això no és habitual, per tant, normalment això tampoc no serà. I si es fa, com que és sota terra i normalment són coses que no es veuen, no hi ha un impacte, per tant, allí on realment hi hagi un espai on es pugui fer, per tant, diguéssim, no hi hauria aplicació. La biomassa, 3/4 del mateix, estem parlant de climatització poder d'algun espai, d'algun conjunt històric, són equips que van, diguéssim, en interior, per tant no es veuen i per tant l'impacte que podríem tenir, poder en el cas de la biomassa, si tenim alguna sitja, podria tenir sentit parlar, però crec que no hi ha tant tema de debat en aquest sentit. I per tant, sobretot, el que ens queda sobretot és anar a atacar el recurs eòlic, ja no l'esmento, però al final el vent realment per poder tenir un aprofitament amb sentit comú estem parlant de muntanyes elevades o mar, i per tant tampoc normalment no és un tema. Per tant, aquí ens centrarem en el que és l'energia solar i dins de l'energia solar sobretot amb la generació elèctrica, que és la tecnologia, són els mòduls fotovoltaics els que generen electricitat. I per tant, focalitzant-nos una miqueta, avui parlarem de plaques però per aquesta raó, una miqueta, per tant, energies renovables, però al final aplicable, per dir-ho així, en entorn històric com per generar un debat, doncs estem parlant de plaques solars. També m'agradaria, al començar, i una mica ja per fer una reflexió prèvia a tot el que després debatrem, amb l'Olga hi ha algun cas que ja tenim preparat una mica per generar una mica aquest morbo que ens agrada debatir, i això perquè és així, però crec que és enriquidor i necessari, però abans d'entrar en aquests debats hem de pensar que estem en una situació de transició energètica, canvi de model energètic, estem acostumats a treure l'energia d'un forat al terra, això no és real, o sigui, això és un miratge, us diria, i per tant això ha durat uns anys, el futur no ha de passar per aquí. A més, aquest forat sota terra està en països que tots ja hem vist a l'origen i el que són capaços de fer, i per tant hem de pensar que aquest món no és real, hem de, diguéssim, tatxar-lo i eliminar-lo de la nostra vida, per dir-ho així, i hem d'anar a un model renovable. Les renovables, la mare natura té, diguéssim, moltes virtuts, però alguns defectes i, diguéssim, disposem del recurs natural com el disposem. El sol surt quan surt, el vent bufa on bufa i per tant l'aigua està on està i per tant hi ha coses que no les podem canviar i inclús moltes vegades és difícil de gestionar. Per tant, amb totes les limitacions, això què vol dir? Les renovables estan en el paisatge, estan a la superfície, no estan sota terra. Per tant, moltes vegades sempre estem intentant amagar coses, està clar que hem d'intentar compatibilitzar, però hem de pensar que les renovables les veurem, ens agradi o no, les veurem. És a dir, abans ho comentàvem amb el cotxe, diu, o tornem a l'edat de pedra,
i renunciem als privilegis i ens posem a viure en condicions amb les que vivíem fa anys, però com que jo crec que la gran majoria no està pensant en això, hem de mirar de fer-ho de la manera millor possible. I per tant, les renovables les veurem. Veurem plaques, veurem aerogeneradors, etc. I per tant, veurem. Això hem de començar a interioritzar-ho i que si hem d'anar al psicòleg en algun moment, doncs hi haurem d'anar. Vull dir que, malauradament, les renovables tenen aquest defecte, però per una altra banda, el que permeten és ser respectuosos amb el medi ambient i l'únic, entre cometes, dolent que poden tenir és aquest impacte, que el veiem. Per tant, dit això, també hem de pensar que al final la superfície que es requereix per poder fer una transició energètica del territori és molt petita i molt reduïda. O sigui, és que menys de l'1% pràcticament del territori és que podríem ja pràcticament escometre les necessitats. És a dir, que al final el que realment es necessita no és tant. No és tant. Per tant, passa que a vegades et surt un projecte segons on i sembla que només hi hagi allò. Mira, fem el focus en allò i no veiem que tota la resta no està afectat per tot el tema. Per tant, insisteixo, hem de pensar que les renovables les veurem i el que sí que podem fer és intentar, com en la sessió d'avui, intentar entrar en el debat de on sí, on no, però amb sentit comú i, diguéssim, amb seny, sobretot. És a dir, jo m'he trobat molt el criteri de hosti, és que no m'agraden les plaques. Doncs tens un problema, ves al psicòleg. Altra cosa és dir, és que les plaques estan en un monument històric de no sé què, no sé què, d'acord, parlem-ne. Vull dir, però jo m'he trobat ajuntaments de segons quins municipis que terrenys on l'alcalde el veu, diu, no, jo és que allà no el vull al parc, però posa-la allà. I això m'ho he trobat, i allò fora del micro et diuen, escolta'm, jo és que això no m'agrada i m'hi oposaré, com a Ajuntament ens hi oposarem, i després vosaltres fareu el que creieu oportú. Són arguments buits, és a dir, escolta'm, el no m'agrada no serveix si, òbviament, si a darrere hi ha algun tema de fons que realment fa una incompatibilitat que allò no pot estar allà, cap problema i ja està. Per tant, anem a intentar, diguéssim, per totes les bandes ser flexibles. I per tant, això no va de prohibir, no va de, diguéssim, sinó d'ordenar. Jo parlaria d'ordenar, d'endreçar i posar les coses on tinguin sentit. Jo tampoc, sobre temes de panells solars, se'n pot parlar molt. Jo, bàsicament, us he posat una primera diapositiva perquè la tecnologia fotovoltaica, panells solars fotovoltaics, sobretot els neòfits en el tema, els solars tèrmics són molt més grans, més gruixuts, escalfen aigua, tenim una parrilla de tub per dins que passa aigua i l'escalfem. Aquests panells, que sobretot es feien en edificis d'habitatges de nova construcció, eren obligatoris fa uns anys, cada cop es tendeix més a que no els veurem aquests. Són tecnologies que al final no se'ls fa el manteniment, han estat fallant, i a més hi ha tecnologies que la milloren o les poden substituir, diguéssim, amb el Real Decret a la mà, sobretot com és l'aerotèrmia, per exemple. L'aerotèrmia és una tecnologia que pot sortir. Per tant, panells solars tèrmics no els veurem, que són encara de més impacte. Per tant, estem parlant de panells solars fotovoltaics, que són els que podem veure en aquests parcs solars que hi ha construïts a Catalunya, aquests que són tipus girassol, que haureu vist, doncs els panells que hi ha allà són els panells que generen energia elèctrica. Per tant, aquest tipus de panells són els que podem veure en sostres i podem veure en terreny, etc. Dir-vos que també, per temes de cost, etc., els famosos girassols aquests que veiem tan grans sectors solars ja no en veurem més. Els que hi ha són els que hi ha, ja es van instal·lar fa uns quants anys i, per tant, fa més de 10 anys que no s'instal·la un parc solar a Catalunya i, per tant, l'estar lliure mercat sense subvenció fa que a nivell de costos els números no surtin amb aquest tipus de tecnologia i, per tant, el que veurem són parcs de terra estàtics o seguidors fixes amb menys impacte perquè no tenen tanta alçada i més baixos i més a nivell de terra, per dir-ho així. Per tant, això són temes que van canviant. Per tant, no tinguem al cap el model de parc solar, per exemple, que podem veure ara, tipus girassol amb molt més impacte, canviaran també les tipologies de parc i d'estructura. Llavors tenim dues opcions. Jo puc vendre la xarxa, o sigui, puc tenir la instal·lació interconnectada a la xarxa. Interconnectar a la xarxa al final vol dir que jo puc estar vivint, tinc el meu comptador i a més tinc les plaques. Això vol dir estar interconnectat a la xarxa. I aïllada, una instal·lació aïllada, vol dir una masia o un refugi de muntanya, etc. Aquelles que realment, si no és amb bateries i 4 plaques, és a dir, que el cost de portar l'energia elèctrica fins allà no té cap mena de sentit i, per tant, compensa el fet de tenir plaques solars, la teva bateria i tenir aquest autoconsum total, totalment desconnectat. Aquesta situació d'aïllada és el que idíl·licament ens encantaria a tots, el poder dir tallar l'aixeta. A tots ens agradaria a casa dir adéu-siau, diguem-ho així, i jo ja em genero la meva energia i desconnecto. No estem tan lluny, amb els preus d'avui en dia de l'energia us podria dir que tots ho podríem fer a casa i ens sortiria rentable, el que passa és que ara estem en una anomalia, en una època anòmala de preus i per tant
posar bateries, que sobretot és el que encareix, encara no és un tema que sigui, diguéssim, rentable com a tal, si mirem, diguéssim, des del punt de vista econòmic estrictament. Insisteixo, altra cosa és que ja mirem només la part mediambiental. Per tant, les instal·lacions normalment les trobarem interconnectades a la xarxa. Per tant, quan parlem de conjunt històric, monument històric o el que sigui, per fer una instal·lació, el primer que necessitarem és tenir connectada a la xarxa. Si jo tinc un monument que no té cap mena d'escomesa elèctrica que hi arribi real, doncs no em plantejo res allà. Impossible, no té sentit. Ha d'haver-hi una escomesa elèctrica. Normalment perquè si no hi arriba res, normalment és que no hi ha consums. Per tant, l'únic que faria posar panells solars allà seria, òbviament, diguéssim, molestar el paisatge, i hi ha moltes altres zones on es podria posar. Per tant, suposant que estem en el cas d'interconnectats amb la xarxa, llavors podem produir electricitat, anar de productors i fer com un parc solar. Tot el que genero ho injecto a la xarxa i ho venc a la xarxa al mercat elèctric. O el que puc fer és autoconsumir. És a dir, jo tinc allí un consum, tinc un comptador i jo autoconsumeixo l'energia. A partir d'aquí, si tinc excedents, doncs hi ha diferents maneres de valoritzar-los, els puc vendre a la xarxa, els puc compensar, ja depèn, aquí no entrarem tampoc en molts detalls, però puc autoconsumir el que sobri, treure'n i valoritzar-ho des del punt de vista econòmic, o sense excedents. Escolta'm, jo no vull problemes i per tant jo autoconsumeixo i el que no autoconsumeixo no ho injecto a la xarxa ni res. Doncs es perd l'energia i ja està. Això des del punt de vista de tramitació et simplifica molt les tramitacions administratives, etc. Jo sempre he dit la xarxa millor no tocar-la. És a dir, que si jo no injecto res a la xarxa, senzillament és autoconsum per mi mateix, doncs és un tema que és molt interessant. Això també us ho dic perquè quin sentit té no tenir excedent? És a dir, el quilowatt hora, la unitat d'energia que realment a mi m'interessa és la que autoconsumeixo instantàniament. És a dir, jo genero un quilowatt hora, en aquell moment estic consumint un quilowatt hora, si jo el genero, deixo de consumir-lo a la xarxa i, diguéssim, l'estic deixant de pagar. En el moment que jo deixo de consumir un quilowatt hora, que no el compro a la xarxa, no estic pagant ni peatges, ni impostos d'electricitat, ni IVAs, ni res. Per tant, realment, l'estalvi que tinc econòmic és molt interessant. Quan jo tinc excedents, a mi el que m'estan pagant és només per la part variable d'energia. La part variable és una part de la factura només. Per tant, el quilowatt hora que jo compensi, perquè tinc un excedent, està bé, em paguen alguna cosa, no és zero, però tampoc no és tan rendible econòmicament com el que deixo de consumir i de comprar. Per tant, per això hi ha gent que diu jo me'n vaig sense excedents, jo no vull. Molt més fàcil i molt més simple el que és la tramitació administrativa i en canvi, escolta'm, realment és el quilowatt hora que m'interessa. Però hi ha gent que diu, escolta'm, jo vull anar a intentar cobrir el màxim del meu consum i el que sobri ja en trauré alguna cosa. Doncs cap problema. Per tant, anem amb excedents. Això, jo crec que des del punt de vista de tramitació administrativa, la tipologia, jo crec que no heu de saber més. Jo crec que amb això ja feu prou i que sapigueu que hi ha totes aquestes tipologies. Si voleu podem complicar les coses, però no ho faré i us explico el acogida compensació, autoconsumo col·lectiu, l'individual, el tal, o sigui, n'hi ha tots els que vulgueu de models. Vull dir, però a partir d'aquí jo tot això us ho resumeixo i us ho explico. Per tant, us poso aquesta cosa espessa aquí davant perquè deixeu de mirar la pantalla i m'escolteu. Jo us explicaré el que des del punt de vista en un edifici pot interessar. Jo sobretot aquí el que us he posat el Real Decret, el 244/2019, per si algú vol mirar de què va l'autoconsum, escolta'm, té literatura per la tauleta de nit i per tant que miri. Jo sobretot el que us he posat aquí és la part de comunitats locals d'energia. Jo crec que se'n parla molt de comunitats locals d'energia, tots n'haureu sentit parlar molt. La figura jurídica com a tal de comunitat d'energia no existeix encara. Hi ha dues directives europees, una que parla de comunitats energètiques i l'altra de comunitats ciutadanes, que una mica ja regulen o defineixen una mica l'espai i les atribucions que han de tenir aquests col·lectius. Però aquestes directives no estan transposades a l'estat espanyol. Per tant, la figura jurídica no existeix. Jo vull constituir una comunitat local d'energia. No pots, no existeix aquesta figura. Llavors han de buscar instruments com cooperatives, associacions o inclús una SL, una societat limitada, et pot fer. Al final no deixen de ser agrupació de gent que s'ajunta per fer una cosa en comú. I formes jurídiques ja n'hi ha, perquè hi ha iniciatives de molts tipus, sobretot el sector agroramader, i que per tant ja, des d'aquest punt de vista ja hi ha solucions. Per tant, la comunitat local d'energia o comunitat energètica no existeix com a tal. Llavors, per què se'n parla tant? El que s'està fent i el model que estem veient, i us l'explico senzillament perquè jo crec que és una de les solucions que pot donar resposta a molts monuments i a molts espais protegits que realment poden tenir una solució d'aquest tipus i no cal trencar-se les banyes en dir si la placa s'ha de posar, aplica o no aplica. I us explico com funciona.
Quan es parla de comunitat local d'energia, avui en dia a qualsevol municipi estem parlant d'un autoconsum compartit. Un autoconsum compartit, o com li diuen en el decret, és l'autoconsumo colectivo no acogido a compensación, això és el de menys, no? Un autoconsum compartit al final és, jo tinc en un lloc, amb una coberta, en un edifici, imagineu-vos aquí on estem ara, tenim aquí la coberta, no sé com és aquí dalt, però imagineu que això sembla que és pla, doncs tenim espai i posem plaques aquí dalt. Aquí tenim un comptador elèctric on estigui el quadre elèctric i per tant jo puc posar plaques, ara mateix tenim un consum aquí, aquestes plaques estarien generant i jo estaria autoconsumint, per tant l'energia d'aquest ordinador del projector l'estaríem, diguéssim, subministrant amb aquestes plaques. La resta, hi ha diferents opcions. Llavors, a què se li diu comunitat d'energia? A aquest autoconsum compartit. I jo puc dir, escolta'm, jo vull compartir l'energia excedentària, en lloc que me la pagui la comercialitzadora i me la compensi a un preu, la vull compartir, mira, allà hi ha un edifici de l'Ajuntament també que a poder li interessa i comparteixo amb aquell equipament, amb aquell i amb aquell. I a més encara me'n sobra més, doncs els ciutadans que vulguin que s'apuntin i compartiré l'energia. I llavors ara la gran pregunta, i com es comparteix l'energia? Jo tiro un cable. Físicament no tires cap cable, tu la teva connexió és aquí, en el quadre elèctric, aquí hi haurà un quadre on tenim totes les proteccions, com qualsevol habitatge o el que sigui, la instal·lació físicament, també se li posa un magnetotèrmic i penja d'allà. En el moment que jo genero l'energia, diguéssim, si jo estic consumint, això és com l'aigua, és a dir, imagineu-vos canals que es van sumant i van al riu. Si jo aquí tinc un forat i un poro, l'aigua abans d'anar al canal gran se n'anirà el que té més a prop, és la llei del mínim esforç, per dir-ho així, l'electricitat fa igual. Si jo tinc consum aquí mateix no se n'anirà a la xarxa, no anirà cap a fora, es quedarà dins de casa, l'electricitat és un tema físic, diguem-ho així. Per tant, des d'aquest punt de vista, jo puc compartir amb la gent. Llavors, no hi ha cap cable físic amb tota la gent que jo dic que comparteixo. És un tema purament administratiu. Per això es necessita un decret que ho digui. Com funciona això? A mi m'arriba una factura a casa, tots la tenim i suposo que últimament ens la mirem tots molt i creuem els dits cada cop que ens arriba. Normalment hi ha el que es diu l'empresa distribuïdora, encarregada de gestionar la xarxa. A Catalunya, 90 i escaig % del territori és Endesa. I després hi ha les comercialitzadores. Les comercialitzadores són les que la distribuïdora, Endesa majoritàriament a Catalunya, fa les lectures dels comptadors, perquè és l'encarregat de la lectura, i les fa. Totes ara amb els comptadors aquests nous que tenim a casa les fa sense bellugar-se. Abans anava un senyor i anava allò picant a les portes i obrint i tal. Pràcticament ja tots els comptadors domèstics, sobretot, ja són digitals. Es fan lectures remotes i amb aquestes lectures, què fa la distribuïdora? Les envia a la comercialitzadora, que aquí pot ser Endesa té la seva comercialitzadora, però Factor Energia o la Luz, Som Energia i un infinit, no sé si hi ha 600 o 700 comercialitzadores registrades a Espanya per poder operar. Per tant, aquestes comercialitzadores reben les lectures. Llavors, què passa quan hi ha un autoconsum compartit? Jo el que faig és, ens assentem tots i diem, escolta'm, anem a fer uns petits contractes i dius, mira, doncs en Pepito se queda un 5% de l'energia, en Manganito es queda un 6%, tal. El que es diuen uns coeficients de repartiment, és a dir, el pastís que sobra el repartim entre uns quants. I aquests contractes es fan arribar a la distribuïdora, que llavors quan va fer la lectura diu, mira, aquest senyor d'aquí ha consumit 100, aquella instal·lació d'allà li està donant 30, li comparteix 30, 100 menys 30, 70, paga 70, redueix base imponible en factura elèctrica. Per tant, tu veuràs en la teva factura menys tants quilowatts-hora. Per tant, comparteixes quilowatts-hora, no euros. Per tant, no és una activitat econòmica. Com que no és una activitat econòmica, perquè estàs compartint quilowatts-hora, no necessites un NIF. I per tant, que no estigui constituïda o no hi hagi una figura jurídica com a tal de comunitat energètica no és necessari per fer l'autoconsum compartit. Punt. Llavors, què vol dir això? Que quan tenim un ajuntament, el model de governança és molt clar. L'Ajuntament té un equipament, que pot ser aquest edifici, posa les instal·lacions, té una estructura ja administrativa per contratar, etc. Per tant, l'Ajuntament pot fer una licitació i agafar una instal·lació i licitar la instal·lació de plaques solars en aquest edifici i té tota la estructura tècnica i administrativa per poder fer això. Després, a més, aquesta coberta és seva. Què és el que fa l'Ajuntament? Doncs, primer, els coeficients de repartiment amb els seus propis equipaments i el que s'obre, obre una licitació a la ciutadania. La ciutadania s'apunta. Llavors, com recupera l'Ajuntament la inversió en els equipaments que no són seus? És a dir, escolta'm, l'Ajuntament ha posat uns diners i diu, escolta'm, jo estic regalant energia. Llavors, l'Ajuntament no és una comercialitzadora. Normalment, algun ajuntament sí que és comercialitzadora, però és estrany. Barcelona té Barcelona Energia, per exemple, però no és l'habitual. Què és el que fa? Via taxa. La inversió es recupera via taxa. Per tant, el que genera és una taxa
com la de les escombraries o el clavegueram, per dir alguna cosa, doncs hi ha una taxa que li dius, escolta, pastís solar, per dir alguna cosa, no? I per tant, l'únic que es fas aquí és, escolta, no pagues per l'energia, sinó pagues per el tros de pastís. Llavors dius, escolta, aquesta instal·lació té tants trossos, la trossejo amb tants trossos, aquest tros, mira, m'ha costat tant, i el manteniment durant tants anys val tant, ho divideixo entre tots aquests anys i cada any m'has de pagar una quota de no sé quant. I cada ciutadà paga això. Això és una eina molt bona, per què? Perquè si jo aquí tinc un espai i aquest edifici no està en un lloc, diguéssim, protegit de cap mena, jo, sempre i quan amb la limitació ara mateix de 500 metres, jo puc compartir amb qualsevol que estigui a 500 metres a la rodona. Això, en segons quins llocs, ens pot evitar tenir que posar plaques en monuments. Perquè si jo aquí, per exemple, puc posar plaques, aquí no hi ha cap grau de protecció i en canvi tinc un monument històric, doncs no ho sé, a menys de 500 metres, jo puc dir l'energia que pugui consumir aquell edifici o el que sigui, allò que estigui protegit, jo li comparteixo, no cal posar plaques allà. Per això us estic explicant el tema aquest, perquè és una solució que diu no cal amb calçador posar plaques a tot arreu. Per tant, aquesta solució és molt interessant, sobretot amb nucli urbà, i ja no només protegit o no protegit. Jo em poso en la pell de l'arquitecte municipal en què cada veí es posin les dues plaques a la coberta, unes mirant aquí i l'altres mirant allà, unes al balcó, l'altra a la terrassa, no sé què. Ostres, si tu tens una instal·lació on agrupes plaques, que a més el risc tècnic l'assumeix l'Ajuntament, el ciutadà no s'ha de descapitalitzar, no s'ha de gastar 3, 4, 5.000 euros, sinó que el risc el té l'Ajuntament. Tu pagues una taxa anual i, escolta'm, si no t'agrada o no estàs convençut o no estàs a casa i veus que no aprofites, doncs, escolta'm, et surts i ja està. I no has perdut els teus diners, no has de posar-te a trencar-te les banyes de si contracto aquest o l'altre en un sector que no coneixes, etc. Això ho fa l'Ajuntament, que té uns serveis tècnics normalment, etc. Té una capacitat, una estructura ja per fer-ho. Per tant, és molt interessant perquè llavors en nucli urbà ho apropes. També pots fer participar de la transició energètica locals comercials, que no tenen terrassa, no tenen coberta, no tenen res. I qui diu això, penseu en qualsevol tipus d'edifici que no tingui res. Per tant, jo aconsegueixo nuclis urbans, que normalment, si són en ciutats, molta alçada, poca coberta, que només li falten les plaques solars i que és molt interessant, amb la coberta del poliesportiu, d'un edifici, centre cívic o el que sigui, poder fer una instal·lació d'aquest tipus i compartir. Per tant, això pot ser una gran solució. Avui en dia tenim el límit dels 500 metres. Està pendent d'ampliar-ho a 2 quilòmetres. Amb 2 quilòmetres jo crec que realment això arribaríem a tot arreu. De totes maneres, hi ha salvetats. És a dir, i també permet la llei, perquè això és més difícil de comprovar, però es pot mirar, sobretot si són nuclis aïllats o monuments aïllats, en què et diu que si pengen del mateix centre de transformació és igual la distància. Clar, això quan tens nuclis, urbanitzacions o tens molt separats, moltes vegades pot ser que el centre de transformació on t'aportes la baixa tensió pugui tenir igual 1 quilòmetre de distància. Per tant, però clar, veure la xarxa enterrada d'un centre de baixa tensió cap a on va és difícil, no ho veus. En canvi, el dels 500 metres en planta ortogonal vol dir jo tinc el comptador aquí, doncs escolta'm, em poso allò en el Google Earth, poso aquí, faig un cercle de 500 metres i tot el que quedi cap a dins es pot acollir en aquella instal·lació. Per tant, és un tema molt interessant i jo crec que això és el que us he ressaltat aquí, jo crec que és molt interessant que ho tinguem en compte. Tenim una eina que fa que jo pugui fer renovable aquella energia, compartir energia en un edifici que tingui consum sense posar plaques en aquell edifici. Un tema purament administratiu. Sempre hi ha l'opció de fer una cooperativa, però clar, el model de governança canvia molt. Una cooperativa o una associació o el que sigui, normalment de nova constitució, no té estructura de cap tipus. Molta gent opina. Jo conec un instal·lador que tal, no, jo conec el no sé qui. Gent que no es coneix entre ells han de posar diners tots junts en les proporcions. És a dir, tarannà català ja sabem com és, ens costa posar-nos d'acord. I per tant, des del punt de vista del model de governança, se n'estan fent, però costa. El model que està triomfant molt i quan ho veu molt és aquest en què l'Ajuntament lidera amb els equipaments municipals, perquè n'hi ha molts, normalment estan, a més, disseminats dins del municipi, que fent això dels 500 metres permet arribar pràcticament a tot arreu, menys, òbviament, aquells municipis que estan molt disseminats, i per tant és una eina molt interessant. L'Ajuntament està donant un servei al ciutadà, el ciutadà encantat no ha de descapitalitzar-se, el risc tècnic l'assumeix l'Ajuntament, etc. I a més, tots tenim un estalvi. Per tant, i arquitectònicament queda tot molt endreçat. L'arquitecte estarà encantat de la vida. Per tant, és un tema molt potent. A partir d'aquí, pensem també en temes de, ostres, imagineu-vos un edifici, monument o el que sigui, protegit, que no té la sort de tenir una comunitat energètica a prop i no pot aprofitar-se'n. Jo sempre he dit una mica, hem de fer aquesta anàlisi també cost-benefici. És a dir, hem de veure primer realment
quanta energia realment ens estem estalviant. És a dir, realment compensa. Hem de pensar que un edifici que té climatització té un consum molt més alt i, òbviament, però és una estacionalitat i, per tant, puc posar plaques només per la part de climatització. Imagineu-vos que jo tinc plaques elèctriques per calentar aquell edifici, però clar, a l'hivern, que hi ha poques hores, ostres, donaré el que donaré, però en canvi a l'estiu em sobrarà energia per tot arreu, per tant no té sentit. I per posar molt poquetes plaques, ostres. Per tant, hem de pensar que realment fer aquelles actuacions on realment se'n pot aprofitar. Jo crec que aquí hi ha, aquí ara us poso només, us ensenyo una miqueta perquè veieu les tipologies en coberta que s'utilitzen més últimament, és a dir, en coberta plana ara s'estan anant a estructures est-oest. Aquestes estructures, si les veieu, en lloc d'estar mirant al sud com miraven abans, est-oest. Ara s'està tendint, com que el preu del panell ha baixat tant, a dir, escolta'm, si no miro a sud perfecte i estic inclinat 30 o 35 graus, no passa res, perquè els panells, diguéssim, és millor generar menys, però està més integrat. Per tant, normalment avui en dia ja el que veurem són o estructures d'aquest tipus, que el que fan és dir que aquestes miren a est-oest. Per què? Perquè quan mires a est-oest, no a sud la corba és molt clara. Durant el migdia tinc molta producció, però a les primeres hores del matí, a les últimes de la tarda, tinc poca, que normalment és quan tinc consum, al matí quan em llevo o a la tarda. Per tant, quan estic fent desviacions est-oest, al matí treballen més totes les plaques que miren a est i a la tarda més les que treballen a oest. En valor absolut, al cap de l'any no capto tanta energia, però sí que és veritat que la corba no és tan punxeguda al migdia, sinó que és molt més plana. Per tant, és menys energia, però realment més útil, l'aprofito més. Per tant, a més, fixeu-vos que des del punt de vista coberta plana, és que no, fixeu-vos, és que no sobresurten pràcticament, i jo que deu haver-hi aquí 10 centímetres aquí, poder de sobresurt de la coberta, no? Realment és un tema que ni es veuen, per tant l'impacte visual és molt poc. Per tant, si tenim cobertes planes, des del carrer no es veuen aquestes tipologies d'estructura. Amb una coberta plana des del carrer tenim solucions que ni es veuen. Quan tenim, i això en edifici històric és molt típic, la teula, aquí tenim normalment les solucions d'aquest tipus. Hi ha solucions en què inclús treus teules i integres i poses allà, però al final el quadrat negre el veus igualment. I a més són més agressius, més intrusius a l'edifici, perquè has de treure teula per fer un forat a la coberta, per dir-ho així, i fer una integració i després acabar de rematar amb teula. Normalment el que es fa és això, no s'acaba de veure molt, però aquí els enganxes normalment moltes vegades a sota la teula, són com unes pletines que van a sota la teula, no comprometen l'estanquitat i poses unes guies d'alumini i a sobre van els panells i queden d'aquesta manera integrats. Us poso això una mica també perquè ens familiaritzem amb la tipologia. Si és coberta plana podem tendir a fer això i no es veu gens. Si és coberta inclinada, això ho veurem i el contrast amb la teula es veu. Llavors jo, a partir d'aquí, no sé si vols afegir alguna cosa, però jo en principi això, una primera introducció. Ara, d'alguna manera, ens han vingut a vendre o convèncer de l'ús de les renovables i de les fotovoltaiques en aquest cas, però després és quan ens entren els expedients a patrimoni. Dic això perquè... Ui, ara no sé com m'ho he de minimitzar. Ho he intentat fer d'aquí. Dic això perquè jo, d'ençà que estic a patrimoni, per mi és una de les temàtiques més complicades, més conflictives, fins i tot a nivell personal i professional, a la integració de les renovables o de les fotovoltaiques en els monuments històrics. Us diria que és relativament senzill, si l'edifici ho pot suportar. Hi ha edificis que no ho poden suportar, però en nuclis històrics que hi ha, diguéssim, que l'interessat, a més d'habitual, és un particular, és per la residència. Per mi és una cosa conflictiva i no senzilla. Quan l'Èlia em va proposar de fer aquesta xerrada, ostres, vaig dir, era un tema que dintre del Departament de Cultura ja feia 2 anys que anàvem veient com ens anaven entrant
cada cop més expedients, arran segurament no només perquè ara la ciutadania tot de cop tingui una gran aposta per les renovables, sinó perquè a darrere hi havia unes importants o hi ha unes importants subvencions i també perquè cada cop el cost de l'energia ens està pujant més. Llavors, d'alguna manera, com us comentava, diguéssim, en monument històric, el que us deia, que aquí ja hi ha una anàlisi molt detallat de les casuístiques i les particularitats d'aquest monument i és fàcil poder trobar una localització on sigui més compatible. Dic així com molt ràpid, només per un cas, per exemple, que ens van demanar aquí, que teniu, el cas de la Torre Begura, que és un edifici. Llavors aquí se'ns va demanar, només ho dic així com en global, de poder instal·lar plaques fotovoltaiques i d'inici on ens estaven demanant, aquí tenim la torre, que és aquesta torre d'aquí, i aquí tenim el mas. Llavors aquí darrere hi ha totes unes construccions auxiliars de molt menor alçada, o sigui que per tant la nostra recomanació és sempre no anem a l'edificació principal, no anem a l'edificació rellevant, no anem a l'edificació que és amb la que explicaríem com és aquest conjunt edificat. Nosaltres si hem d'explicar la Torre Begura, parlarem que hi ha una torre de certa alçada, de planta quadrada, amb un mas adossat i unes edificacions auxiliars. Tenir aquestes, sí que és veritat que normalment aquestes construccions auxiliars tenen un sistema estructural més precari, però sí que visualment l'impacte és molt menor. Això pel que faria a monuments històrics. Llavors hi ha edificis que per la seva particularitat és fàcil que ho puguin admetre i fins i tot el que proposava en Ferran de substitució de la teula. O sigui, no estem parlant de conjunts històrics, no estem parlant d'arquitectura tradicional, en aquest cas el Museu del Suro de Palafrugell, que ens van entrar la proposta de forrat de tota aquesta vessant de coberta, i després d'aquesta d'aquí. En aquesta d'aquí darrere, aquí, com que no tenien cap element badalot ni cap element singular a coberta, podia ser tot un forrat continu, en canvi aquí, per un tema de línies de vida i xemeneies d'extracció, doncs la col·locació ja era, diguéssim, més aleatòria. Aquests dibuixos més aleatoris jo entenc que són els que s'han d'evitar. O sigui, en aquest cas era possible, diguéssim que aquí hi ha una coberta amb xapa, doncs de tota aquesta placa donar-li un cromatisme unitari i fins i tot anar a dotar en aquests elements d'aquí d'un color que sigui similar al de la xapa. I potser hi ha d'haver la renúncia, diguéssim, de tots aquests dibuixos geomètrics que al final el que van és a buscar la màxima optimització de superfície, però que en canvi tenen molt poc diàleg amb l'edifici. Aquí hi haurien aquests exemples que ja són molt més exagerats, diguéssim, aquí no estem parlant d'edificis que tinguin protecció patrimonial, però al final també és paisatge i aquest edifici el podem tenir a la primera línia d'un nucli urbà. Doncs, d'alguna manera sí que demanem. Jo crec que amb una coberta a 4 aigües és més complicat, però sí que el dibuix, o sigui, que cas que hi hagi admissió de col·locació d'aquestes plaques sempre col·locades paral·leles a la vessant de la coberta i mai amb aquests dibuixos geomètrics que no segueixen el dibuix de la pròpia coberta. També, diguéssim, aquests elements, que en aquest cas em sembla que és d'aigua, però aquests elements alçats que també ens hi hem trobat,
doncs, ja ara, per sort ja comentaves que ja poden tenir una orientació oest-est i, per tant, no hi ha necessitat de fer... Això pel que fa als nuclis, als monuments històrics. En aquest cas, això és la colònia Borgonyà, que ja té una coberta a dent de serra i que, per tant, va ser, aquí va haver-hi admissió de col·locació, hi havia aquesta proposta inicial i es va dir no, que es netegi més aquesta coberta, que totes les peces es col·loquin alineades sense fer aquests dibuixos aleatoris. Però són edificis que ho poden arribar a suportar, on aquí, que ens van demanar, que estan fora del territori gironí, però a Can Marçal, que és una colònia que està a Porreig, que té, aquí no, és que no ho veig gaire bé, aquí té l'edifici d'habitatges i aquí té l'edifici del que serien pròpiament les naus. Aquestes naus no són visibles d'enlloc, només aèriament. O sigui, des de l'autopista no són visibles, des de l'accés a la pròpia colònia no són visibles. O sigui que, per tant, en aquests monuments és fàcil estudiar, no sempre és viable, però estudiar l'edifici i el seu entorn i poder buscar alguna solució. Més complicat, per mi, és el tema dels nuclis històrics. Aquests nuclis històrics, en general, tots ells tenen algun punt alçat visitable en aquests nuclis, tant ho podem tenir Palau-sator, Pere Tallada, pals des de la Torre de les Hores, però com fontanilles des de dalt del castell, Gualta des de la llunyania, des de la plana. O sigui, al final sempre hi ha una visió llunyana d'aquestes cobertes. Cobertes que, el que dèiem, que individualment cadascun d'aquests edificis no té una singularitat, no té una rellevància, però que en conjunt sí que, diguéssim, aquest mapeig de tot de plaques pot anar a alterar molt el seu aspecte. Ara, actualment, el que és pròpiament la substitució no l'admetem i si se'ns demana la nostra opinió des del Departament de Cultura, els territorials de Girona, la substitució de teula per la col·locació de plaques no s'admet. Entenem que és un element sobreposat que en un moment donat es pot arribar a retirar i que en cap cas substitueix a la teula, que és l'element tradicional. Hem vist en una de les imatges d'en Ferran, diguéssim, que col·locaven totes les guies i que aquestes guies només hi havia una ocupació de 2 o 3 plaques. Doncs la precaució de tots aquests elements que sobresurten, que s'obren de la instal·lació, que en aquests casos sigui acurat. Nosaltres vam fer, també ens trobem, no només la petició de casos individuals particulars, sinó també les modificacions de planejament. D'històric, i aquí va ser quan vam començar a veure que ens venia una onada de peticions, hi ha molts de planejaments que estan redactats en un moment que no s'admetia la instal·lació de plaques o d'elements d'instal·lacions a coberta. I us he ensenyat la nostra llei, perquè la nostra llei ja implícitament ja ho prohibeix. I per tant, ara hi ha molta modificació de planejament que ens estan tant que el que busca és admetre la col·locació de plaques fotovoltaiques sense determinar, a criteri, a opinió meva, sense determinar de quina manera. I això pot obrir una porta a que s'alteri molt la fesomia. Nosaltres vam fer un exercici arran de converses amb en Ferran, d'instal·lació purament en alguna coberta, en aquelles que es vagi demanant o fer una comunitària, vam fer aquests exercicis. Això no es veu, em sembla que no es veu gaire. Aquí veiem, hem dibuixat en algunes cobertes
ocupació de placa. Aquí ja estem veient que mai aquesta ocupació, a recomanació també nostra, que no superi mai el 50%. També recomanem que no sigui visible des de la llunyania. Però sí que fèiem l'exercici de dir com volem els nuclis. I aquí m'agradaria també una mica conèixer la vostra opinió, com volem aquests nuclis. Amb un xerrampió, que cadascuna de les cobertes que ens demanen tingui aquesta instal·lació, o buscar d'alguna manera, en aquest cas hem fet un zoom més gros, de dir, busquem unes localitzacions que potser ja estan en uns edificis, que en aquest cas sí que és veritat que és visible, però que no forma part del nucli més urbà. Concentrem aquí totes les plaques i fem una comunitat energètica que pugui dependre d'aquí. En el cas de Palau-sator, que a més, curiosament ens passa a Palau-sator, a Pals, que les façanes més conegudes, les més visibles, les dels accés dels vials, just estan en la vessant sud. Per tant, també anava una mica de dir què ens estimem, què és el que volem. Aquest Palau-sator, diguéssim, amb aquestes instal·lacions una a una, com seria en aquest cas d'aquí, que hem fet com un mapejat, o ens estimaríem més una col·locació de plaques en aquest àmbit d'aquí, deixant alliberat el que seria, diguéssim, el rovell d'aquest nucli. No sé, aquest ja l'hem passat. Arran d'això, nosaltres vam marcar una mica com unes directrius. Si voleu ara, veurem diferents exemples, sí que us enumero aquestes directrius, que ara veig que les tinc més enrere, una mica amb la línia de, si s'admeten, com haurien de ser. Sí que aquí nosaltres, com us comentava, recomanem que en els nuclis prioritzar i regular les actuacions energètiques aquestes comunitàries, principalment només perquè no es té coneixement d'aquest nucli. Potser hi ha unes àrees on es poden centrar i no deixem a mans de cada una de les peticions individuals aquest forrat de les cobertes. Cas que sí que sigui una promoció individualitzada, perquè sigui un mas, un monument o fins i tot a dintre del nucli, sí que marquem com unes directrius màximes. Que s'ocupi una sola vessant de coberta, o sigui que almenys si alterem, només alterem una d'aquestes vessants, que no ocupi més de la meitat de tota aquesta vessant, i aquí s'hi sumen tots els altres aparells que hi pugui haver, o sigui, tots els elements, claraboies, xemeneies, o sigui, aquí suma aquest 50% i amb voluntat fins i tot que formalment s'agrupi en una àrea, que s'eviti la instal·lació d'aquests elements en el cos principal, o sigui, sempre molt millor amb cossos auxiliars que tenen menor impacte, que l'àrea no sigui visible, o sigui el mínim visible, sobretot des de l'espai públic, des d'aquells punts que pot haver-hi a dintre d'un nucli d'alçada, o en el cas d'un mas, si té una via de camí habitual, un GR, doncs intentar evitar aquests passos. Que l'actuació deixi visible el material d'acabat de la coberta. Amb això estem dient que no s'enganxi en el perímetre, que no superi el ràfec, que deixi entreveure perimetralment que el material era teula. Jo vaig tenir esperances molts anys que ens sortissin unes fotovoltaiques no brillants en forma de teula. No sé què ha passat, perquè fins i tot vaig llegir articles que s'hi estava pensant. Això no ha arribat. Que la taca d'ocupació de les plaques sigui grupal i respecti la configuració geomètrica, el que us comentava, o sigui, si és una coberta a 4 vessants que ja és triangular,
ja és més complicat, però en cap cas fer uns escalonats. Que aquestes plaques s'instal·lin paral·leles a la pendent de la coberta, sobresortint al mínim, que no se superi l'alçada del carener, que la geometria del conjunt de plaques sigui al màxim compacte, amb una forma poligonal quadrilàtera, que el vidre de les plaques i els emmarcaments tinguin un acabat al màxim matisat. Tu això ho sabràs explicar més, no? Hi ha múltiples varietats de models i categories de plaques. N'hi ha que l'emmarcament queda matitzat o que és del mateix color que la pròpia placa, n'hi ha que són menys i més brillants, doncs, diguéssim, evitar les que són al màxim de brillants. També que tot i tractar-se d'una actuació reversible, per l'afectació que pot tenir, doncs cal assegurar amb aquests càlculs d'eficiència energètica que l'actuació que es proposa sigui només d'autoconsum. Aquest tema és un tema que la nostra assessoria jurídica ja ens està dient que no ens hi podem posar, perquè o té impacte o no té impacte, o es malmet el patrimoni o no es malmet el patrimoni. No es pot malmetre en patrimoni en funció de l'autoconsum. O sigui que, per tant, per això anàvem una mica més a buscar una regulació de superfície, que això sí que podem defensar en l'àmbit més patrimonial, que no tant amb el de l'autoconsum. També dir que, curiosament, moltes de les peticions que ens han entrat en segones residències, que això nosaltres tampoc ho podem, o sigui, des de la nostra assessoria jurídica no ens hi podem posar, però dius, ostres, quin greu que aquí, quan és una instal·lació individual, quin greu perquè té un impacte quan, diguéssim, l'autoconsum serà només uns dies molt puntuals. I llavors, finalment, la màxima integració visual, cromàtica, de la resta dels elements, que és el que us comentava, aquestes guies i això. Tot i aquestes recomanacions individualitzades, el que sí nosaltres demanem, sobretot en nuclis o agrupacions d'edificacions, és aquesta búsqueda, aquesta anàlisi global per trobar una solució comunitària i que no necessàriament vagi per haver d'acribillar totes aquestes cobertes. Dic això perquè, ara no deixo cap imatge, perquè ara, darrerament, les peticions que ens han entrat, i no sé si ara vols que entrem en exemples, les peticions que ens han entrat de manera individual ja ho hem anat dient a diferents ajuntaments, però ara les últimes que ens han entrat són d'instal·lacions municipals, però no en la línia de les comunitàries, sinó de donar servei en els edificis. Això ens està passant a Verges, ja ens ho han demanat, no sé si esteu aquí, ens ho han demanat a Ullastret també. Llavors, aquí ara el retorn que estem fent és, ostres, estudiem-ho perquè potser hi ha algun d'aquests edificis que no és visible i que potser seria bo per instal·lar una comunitària i donar servei a les 10 properes peticions que ens poguessin entrar. No sé si vols que mirem exemples, no sé si voleu... I la companyia t'ho descompta. Ai, perdó. Si ho injectes a la xarxa, d'alguna manera t'ho descompta la mateixa distribuïdora que tens. Per això jo tenia entès que podia estar, jo què sé, a Tarragona i l'efecte seria el mateix. Per això m'ha despistat una mica. A veure, classificacions n'hi ha moltes, depèn del tamany de la instal·lació, etc. Et pots acollir un règim o un altre. És a dir, quan estem parlant d'instal·lacions de menys de 100 quilowatts,
instal·lacions... Bueno, ara el límit dels 100 quilowatts, diguéssim, del que és la mitja tensió ja l'han tret, abans hi era, ara no hi és, i ara bàsicament la limitació són els 500 metres, però és quan és una instal·lació col·lectiva amb la qual tu estàs compartint aquells excedents. Quan són instal·lacions... Sí, se sent bé, sí. Ui, és que ara de sobte em sento... Quan són instal·lacions, diguéssim, plantejades purament per la generació elèctrica i que realment no hi ha un CUPS, un parc solar, per exemple, que allí no tens un consum, sinó que allí tu el que fas és demanar un punt de connexió específic i poses un centre de transformació, etc. Sí que aquí, quan tu injectes a la xarxa, tu el que fas és que pots fer el que es diu un contracte de compra-venta d'energia o un PPA amb qui sigui, és independent d'on estigui ubicat, i tu pots fer un contracte, diguéssim, bilateral i no portar l'energia al mercat elèctric. Però no vull entrar molt en tecnicismes, és a dir, no és el cas, és un altre escenari, diguem-ho així tècnic, és un altre escenari. Aquí el que ens trobem és aquesta limitació dels 500 metres, malauradament. S'està parlant que s'ampliarà uns 2 quilòmetres, a França, per exemple, ara mateix són 2 quilòmetres. Home, 2 quilòmetres dona molt de sí. Que, perdona, és una limitació que posa Fexendesa? No, no. El Real Decret, el que hem vist el 244/2019, allí ho podem veure, dels 500 metres. Per tant, doncs... Però que tècnicament és possible amb 2 quilòmetres. Bueno, és que al final és un tema administratiu, pur i dur. És a dir, la instal·lació està connectada físicament allà mateix. És un tema que el decret et digui, vale, això que tu m'has entrat, aquests contractes que tu em dius del que generes, el tio que està no sé quan, es pot compensar una part. Això ara el límit és 500 metres i és ampliar-ho. És un tema administratiu el dir acceptar que els que puguin entrar dins de vincular aquella instal·lació a tu, aquella generació amb aquell consum, són 500 metres i ampliar-ho a 2 quilòmetres. La condició, a més també, és que de moment no és que no es paguin peatges, el peatge que es paga és zero. És a dir, tu estàs fent servir la xarxa al final, perquè no hi ha un cable físic, és el que et deia, estàs fent servir la xarxa. Ara mateix no es paguen peatges per la utilització de la xarxa i poder fer aquest trueque, diguem-ho així, perquè al final això no deixa de ser, entre cometes, una trampa administrativa, és a dir, físicament no hi ha cap connexió entre aquell senyor d'allà d'aquí 500 metres i jo. Per tant, estic aprofitant-me de la xarxa, de la infraestructura de la xarxa, que tot està interconnectat. Llavors, el peatge ara mateix és zero amb aquest tipologia d'instal·lacions, però no és que no n'hi hagi, és que és zero. Això no vol dir que d'aquí 5 anys es diguin, on era 0 és 10 i hagis de pagar. Per tant, ja es veurà com evoluciona. De moment, el peatge és 0 i el límit són 500 metres. Pot ser que et diguin 2 quilòmetres, però si són 2 quilòmetres, en canvi has de pagar tant de peatge. Vull dir que ens podem trobar amb casuístiques, per tant, la normativa va evolucionant. Però els 2 quilòmetres ens permetrien, si més no, per exemple, polígons industrials, sobretot naus logístiques, que n'hi ha de molts grans, que tenen poc consum perquè és emmagatzematge i en canvi tenen molta superfície. Ostres, poder ampliar, doncs això et permet tenir molta més capacitat d'arribar a altres consumidors i per tant és molt interessant. Jo, si voleu, podem posar l'exemple, ja entrem una mica a buscar un debat una mica d'un cas que a vosaltres us podria entrar, allò que us entra i us fan la consulta. Escolta, mira, municipi d'Anglès, ja entrem allò en matèria, municipi d'Anglès, es troben amb el següent. Allí bàsicament hi ha dos edificis. Un és l'antiga fàbrica Borés, que té més o menys uns 20.000 metres quadrats de sostre. Si aquí poséssim panells solars, podem donar més o menys l'energia d'unes 1.200 llars, ordre de magnitud, el tipus de llar, etc. Si ens fixem, diguéssim, des de dalt, veiem la coberta típica de teula. De fet, aquí hi ha una part d'aquestes d'aquí que són uralites, aquí no s'acaba de veure la foto, i que per tant aquí és uralita, aquí res, però aquesta part d'aquí és un edifici que és un conjunt que està protegit, i corregeix-me la definició exacta, però crec que és un conjunt que està protegit. Aquí no s'acaba de veure, però hi ha una xemeneia, perquè aquí hi ha un de les màquines de vapor, crec que de les més antigues d'Europa, diria, o la més antiga d'Europa, i per tant està protegit això, com a tal, no l'edifici. L'edifici forma part del conjunt, i corregeix. I l'edifici cantoner és bé d'interès nacional i llavors hi ha tot un entorn que ho protegeix. Llavors, per exemple, jo parlava amb l'alcalde i l'alcalde em deia, ostres, ens trobem la casuística que no hi podem posar plaques ara mateix, pel tipus, diguéssim, de catalogació, però en canvi jo, per exemple, aquest edifici, ja heu vist com està molt degradat. De totes maneres el fan servir, és un centre cívic i li donen molta activitat. Però aquest edifici diu, el podria tirar a terra, però en canvi no hi puc posar plaques. És una casuística curiosa. Aquí, per exemple, és un edifici que se n'està fent ús
És un edifici que, a més, fixeu-vos com està des del punt de vista, necessita una rehabilitació a crits, amb la façana cau a trossos, etc. Vull dir que realment és un edifici que necessita una intervenció important, no? I per tant és una llàstima que home, el fet de poder posar una instal·lació aquí segurament es podria aprofitar i fer també una mica de rehabilitació inclús de tot l'edifici. I per tant ser més ambiciós, canviar les cobertes aquí, posar-les diguéssim que no treure el fibrociment, etc. Al final és una mica, es troben amb aquesta casuística. Per què és important aquest edifici? Ara ho veurem, per què és important aquest edifici. Us poso també un altre edifici del mateix municipi, que el concepte és diferent. Ens trobem que és un CAP, aquí el veiem, l'edifici com a tal és contemporani, diguem-ho així, però està afectat perquè està al mig del nucli històric i per tant el conjunt de la delimitació. I per tant, tot i aquest edifici no tenia un valor, diguéssim, cultural, però sí que està al mig d'un entorn amb un cert valor, però fixeu-vos que és una coberta plana totalment. Aquí es poden veure les tuberies amb les maquinàries. En aquesta coberta totalment plana es podia posar aquella estructura que hem vist, de dues aigües, i per tant, jo en la foto aquesta, per exemple, que estic a peu de carrer, no volia els panells en cap moment. L'únic que es volien els panells és des d'aquesta foto aèria meva, o sigui, aquesta que es veu des d'aquí, des d'aquesta òptica que tenim ara aquí nosaltres, o fixeu-vos que us he posat una peu de carrer que es veu una miqueta aquí dalt, les cases, tot i que hi ha una barrera natural d'arbres, però poder aquest senyor d'aquí dalt podria veure la coberta dels panells. I aquesta és una casuística. Aquí en principi tampoc s'hi poden posar plaques perquè té aquesta afectació. Per què? Perquè ho diu el planejament? Perquè forma part del que entenc, el que deies de la part aquesta visual. Forma de la part visual i per tant és un tema d'òptica, és a dir, tu veus el conjunt i en allí un edifici on pugui haver-hi plaques, allò pot tenir aquell impacte. Però clar, fixeu-vos que el que us deia, però en la coberta, per exemple, hi trobem elements, òbviament, vinculats a l'edifici, com poden ser xarxes i tuberies de ventilacions, etc. Vull dir, tenim maquinària, no és una coberta nua sense res, ja hi ha coses. És a dir, estem qüestionant de posar-hi unes coses que a més ens interessen des del punt de vista mediambiental i aquestes no s'hi poden posar. És una mica per treure el debat, de dir, casos molt concrets. Fixeu-vos, i heu fet una foto del municipi d'Anglès, fàbrica Borés, 500 metres, plam, i el CAP. Fixeu-vos que amb el que podria jo generar en aquesta instal·lació i en aquesta altra, podia pràcticament tot el municipi beneficiar-se'n i no caldria posar plaques enlloc pràcticament, perquè realment... Parlem-ne. Llavors, aquest és una mica, ara aquí el morbo, poso sobre la taula i a partir d'aquí una mica, jo crec que entre tots tenim un edifici modern que no s'hi poden posar plaques perquè forma part del conjunt. Un edifici històric però que l'edifici no... Jo crec que aquí hi ha prou tema per debatre. Clar, jo en aquest cas sí que miraria la delimitació pròpia del que és el nucli històric i el que és l'entorn, però en aquest cas, diguéssim, jo no tinc prou coneixement per dir ni si sí ni si no, però sí que és una línia que em sembla que és la bona línia de cara a un nucli històric. No tant, diguéssim, aquesta petició individual, sinó buscar unes localitzacions, que en aquest cas la tria d'aquestes dues localitzacions entenc que és perquè són municipals, no tant perquè siguin les idònies. Potser també s'hauria de fer una mica d'estudi de quines serien les idònies, però anar una mica amb aquesta línia. Per mi pot ser que s'estudiï i sigui inviable, perquè just, ho desconec, la fàbrica Borés, des de l'accés del nucli, des d'una de les façanes més històriques, que em sembla que no, aquestes cobertes són molt visibles. A més, en aquest cas estem parlant que és un edifici industrial, o sigui que per tant potser fins i tot és més fàcil de justificar aquesta instal·lació que no en una altra. Com ho veieu? Algú s'atreveix a donar el seu parer? Què faríeu aquí? Què faríeu? No, aquí no ho sé, però jo he dit abans que faria una pregunta tècnica, que la dels 500 metres, però és una de subjectiva, de criteri o política, perquè al fi i al cap sempre un criteri visual és un criteri subjectiu, no? Totalment. Llavors, la meva pregunta, del que s'ha després a la teva xerrada, és que, per exemple, a Pals, jo estic com a Ajuntament de Pals, no es pot posar plaques a cap lloc del nucli, perquè des de la Torre de les Hores, la visual és a tot el poble. És així o...? A Pals teniu, des de la Torre de les Hores es veuen pràcticament totes les cobertes, des de la vessant sud es veuen pràcticament totes les cobertes. De fet, ara ens n'heu entrat dues peticions i una d'elles és molt visible fins i tot des de la zona del pavelló.
Vosaltres a Pals teniu el pavelló, ara desconec com és la coberta del pavelló, però potser sí que seria una bona alternativa per dir, ostres, des d'aquest pavelló potser hi ha tot un cercle de 500 metres o de 2 quilòmetres, si d'aquí 4 dies pot ser 2 quilòmetres, clar, és molt visible, sí, sí, des de la torre es veuen. Però una cosa és, entenc que en aquest cas, si es veiés el pavelló, que es veu des de la torre, però ja està fora de l'àmbit, ja no té una estructura de nucli medieval i tenim localitzat en un edifici o en una única àrea que ara ja té una morfologia que no és la genèrica de tot el nucli de Pals. Una mica amb aquesta línia em sembla que és amb la que hem d'intentar actuar, perquè si no vol dir cas per cas, pujar dalt a la Torre de les Hores, mirar-te des de la llunyania, si té afectació, si no té afectació. Això, a més amb la casuística que Pals, la superfície de coberta, o sigui, a la vessant sud, diguéssim, tenen molt poca coberta perquè són edificis que tenen unes parcel·les, principalment les perimetrals, de molt reduïda dimensió i per tant les cobertes són molt petites i al final sortirien amb aquestes directrius més genèriques de no superar el 50% de la vessant, al final surten dos plaques i dius, ostres, per 2 plaques ens val la pena. Això és una qüestió personal. L'altra pregunta és, doncs, si un veí et demana a la casa del costat del pavelló posar-hi plaques, quina serà la resposta de Patrimoni? Al costat del pavelló nosaltres no ho veuríem perquè ja no està a la delimitació. Jo, amb nuclis urbans, amb independència del que siguin en el rovell de l'ou o que sigui el creixement, que ja pot tenir clau 2, per mi la línia d'actuació ha de ser la mateixa. Per mi patrimoni no és només, diguéssim, el que seria el rovell de l'ou, en el cas de Pals, el que és el recinte emmurallat i l'anella del Raval, no és només això. Des del moment que el planejament, amb aquest creixement que hi ha hagut amb clau 2 o amb clau 3, ha demanat que les cobertes no fossin planes, sinó que les cobertes fossin inclinades, que estiguessin acabades amb teula àrab, o sigui que, per tant, hi hagués una continuïtat dels acabats, dels materials d'acabat. A mi em sembla que amb les plaques això també hauria de passar. O sigui, el que passa que a mi ja se m'escapa, això ja és una cosa urbanística, tant de bo, abans de sortir totes aquestes subvencions, tots els departaments es haguessin posat d'alguna manera d'acord per marcar directrius en aquests nuclis. I vosaltres, Pals, diguéssim, esteu fiscalitzats per bé o per mal, però esteu fiscalitzats. Però Monells, que no és declarat bé d'interès nacional, ostres, té una rellevància o no sé, Castellfollit de la Roca, és que qualsevol nucli, Fontanilles o Alta. Després una reflexió política. Em sembla, si no m'equivoco, que el 2050 un percentatge molt alt de l'energia, 30, perdó, molt alt de l'energia haurà de ser renovable. No sé si un 50% o per ahí, no? En teoria, a nivell europeu és un 30%, per l'estat espanyol és un 32%, si no recordo malament, 32%. Després ja cadascú, aquí a Catalunya amb la llei de canvi climàtic, doncs ja els números es poden pujar més amunt o més avall. Però sembla ser que ja estem molt lluny. Molt, sí. Molt lluny. Llavors és una mica, em sembla a mi, però molt lluny dels compromisos del 2020. Sí, sí. Els del 2030 és ciència-ficció ara mateix. Tot és molt subjectiu, però per mi, des del meu punt de vista, és una mica una contradicció que es miri tan prim amb segons quines coses i en canvi es permeti o el govern vegi bé un macroparc aquí a davant una zona que paisatgísticament es veurà afectada. Llavors dius, ostres, entrem en contradicció en moltes coses, no? És una qüestió política i aquí no cal debatre, no? Però és una reflexió, simplement. Sí, l'únic que si s'ha de dir sí a entrada de petició també és un risc. Ja puc arribar a entendre la teva reflexió, però, ostres, diguéssim, jo que estic a l'àrea de patrimoni
entenc que nosaltres el que ens pertoca és intentar trobar, diguéssim, l'encaix entre el que diu aquest topall europeu del 2030 i la petició individual. Nosaltres hem de trobar una mica l'equilibri amb això. A veure, també val a dir, a dia d'avui, el mix energètic de l'energia elèctrica és un terç de tota l'energia primària que es consumeix al territori espanyol. L'energia elèctrica és un terç. De l'energia elèctrica, el 47% l'any passat ja és d'origen renovable, és a dir, que tots a casa nostra el 47% de la nostra energia elèctrica és renovable, sense fer res. Però clar, en el moment que tot el que és combustible fòssil, diguéssim, perquè una de les coses que està fent és l'electrificació de la demanda, és a dir, moltes coses que van amb gas o amb gasoil o amb el que sigui, per exemple els cotxes, passaran a elèctric. Per tant, òbviament, aquest 47% es dirà diluint si no fem més instal·lacions, diguem-ho així, no? Per tant, el tema quin és? Des del punt de vista, clar, aquí depèn on fem el focus. Si fem el focus molt local, perquè la generació distribuïda sempre el gran què és dir, bueno, la generació distribuïda són 100 quilòmetres, són 200, són 300? Quina és la distància? Què és generació allò descentralitzada i què es considera generació distribuïda? Llavors aquí ja podem entrar en debats més subjectius. Sigui com sigui, el que podem dir és que, clar, poder fer un parc solar, m'invento, de 3 megawatts en un terreny proper o allunyat al municipi de Pals, evitaria tenir-ho que fer el nucli urbà. Poder l'acció individual de cadascú no hi és, però en canvi hi ha un parc més gran que, diguéssim, estaria fent, diguéssim, llavors aquí, clar, això ja és un tema molt que és polític, aquí ja també és dir que prioritzo local, petit, aquí, o me'n vaig a un parc una mica més gran, o hi ha l'altre model que són els macroparcs. Vull dir que aquí, clar, ja entra el pla polític, però al final jo sempre he dit, el pla polític és un reflexe de la ciutadania, vull dir que els polítics no fan coses que la ciutadania no voti, vull dir que al final també hem de pensar que sembla que sortim de Marte, a mi sempre he dit, sembla que els polítics sortim de Marte, no, perdó, els polítics els votem entre tots, o sigui que una mica autocrítica entre tots, també. També ara m'ha ocorregut una altra pregunta, en el cas de plaques solars a terra, per autoconsum, això sí que seria possible. Sí, sí que és possible, el que passa és que... A dintre, parlo de Pals, A on? al casc antic. Depèn. Jo crec que ja només al terra, diguéssim, de col·locar-los al terra, hi ha el 50% de les parcel·les que deuen tenir terreny per un tema d'assolellament amb la muralla o amb les finques veïnes ja no sortiria rendible. Si no és visible, pot ser factible. Hem de pensar que a Catalunya el 90 i pico % del territori té algun tipus de protecció, que això no vol dir que no es pugui fer un parc solar, senzillament que ho has de justificar, res més, vull dir, has de donar explicacions. Per tant, no hi ha un terreny igual que l'altre i per tant s'hauria de veure, com diu ella, és que igual el de la costa de la muralla té ombra, però en canvi el que està una mica més enllà li afecta, no sé, qualsevol altra cosa. S'ha de mirar casa a casa, això. Tot i que també una de les reflexions que també hem fet des dels territorials, perquè a vegades s'ha demanat que aquestes cobertes, en casos de masos, que aquestes plaques no estiguin a coberta, sinó que estiguin, com us he dit, en una edificació més auxiliar, però a vegades, si és una finca que té molt de terreny, s'ha demanat en la finca. Jo tinc el dubte, i això ja és una cosa que se m'escapa a mi, de si ens interessa més que sempre aquestes peces, a no ser que siguin parcs, estiguin a coberta, o sigui, sempre que puguem identificar a la llarga, nosaltres ara, si ens mirem un ortofotomapa, identifiquem molt ràpid el que són cobertes, del que és terreny natural, del que... Jo crec que seria bo que a la llarga, no sé quin nivell de forrat podem tenir de fotovoltaiques, espero que no gaires en patrimoni i que moltes en totes les zones industrials que tenim, però potser seria bo que sempre estiguessin col·locades sobre coberta, o sigui, no aquesta diversitat. Estic parlant de nuclis urbans, una altra cosa és el sòl no urbanitzable, que a vegades ens arriben masos, que potser és molt més fàcil fer uns talussos naturals i tenir totes aquestes plaques a sobre terra i no coberta. Algú s'atreveix a opinar? Sí. Sí, algú més?
A mi m'agradaria Això va de saber amb mull- què us això- trobeu o... Ens hem de mullar, eh? Aquí no hi ha ciència, eh? Jo, per exemple, una cosa que ha fet abans l'Olga, que una petita guia, no? Has posat, escolta, en paral·leles a la coberta, no sé què. Crec que ja, senzillament, escrivint, és a dir, Sí. encara que això ja permeti excloure moltes cobertes, però senzillament, quan tens unes coses clares, ja saps on no i on sí. Jo crec que ara també una mica, la queixa és una mica aquesta subjectivitat, no? És a dir, que Sí. per defecte és un no, també venim d'un món acostumats a que com que hi havia molt d'espai, hi havia moltes coses i tal, i per tant restringíem molt, allò grosso modo, i si no és aquí es farà en un altre lloc, però ens hem trobat que cada cop doncs, no, ens anem desenvolupant, no? Anem ocupant més el territori i ja no serveix, no? Allò, bueno, s'ha de filtrar més, no? I s'ha de mirar una mica més prim, no? I per tant és un tema doncs, que jo crec que ens el trobarem, però s'agraeixen aquest tipus de guies. Sí, però aquesta guia no és congelada, o sigui, no hi trobem res, però hi anem afegint, perquè bueno, tot de cop ens entra un expedient i dius, ostres, no per això, ostres, i no ho teníem... Bueno, al final és una manera també per nosaltres per no contradir-nos entre expedients que anem informant, perquè això és una ciència que no està escrita enlloc. I sempre està el cas a cas, el que dèiem Sí. l'antiga Borés, què fem? Es tira a terra, que l'alcalde que ha de fer tirar-la a terra o intentar lluitar doncs, perquè es posin plaques i restaurar-la i que allò diguéssim, això sigui un símbol de la localitat. No? I ens trobem amb això, que a vegades dius, bueno, la normativa diu que està prohibit, t'ho prohibeixo, pum, i al final la inèrcia que fa, doncs que l'alcalde digui, això es cau a terra, jo no tinc la capacitat d'arreglar allò, doncs que ho hauré de tirar per seguretat. No? Llavors, bueno, són aquestes coses doncs, que cas a cas després, òbviament, s'han de tractar. No sé si algú es vol mullar amb el... Sí, vinga. No s'ha parlat aquí del tema econòmic. Clar, sí, els ajuntaments, però jo sóc de Verges i el de les plaques de l'Ajuntament ho podem intentar fer, no sé si podrem fer-ho al final, perquè és una inversió petita. També tenim un estudi que estem intentant fer, no sé si el acabarem de fer, del pavelló, que són, allà hi van 100 quilowatts, pot ser? Sí, sí. Clar, això és una inversió 10 vegades més que la de l'Ajuntament. I això sí que no ens ho podem permetre. Però disculpa, jo tinc entès que a les comunitats energètiques, diguéssim, hi ha aportacions de tot el... Amb la taxa, o sigui, l'Ajuntament adelanta, diguéssim, la inversió, Sí, però ha de tenir la capacitat. Sí, adelanta. Ha de tenir la capacitat, com bé diu ell. Clar, aquí hi ha altres models, ja si parlem de la part de finançament, hi ha altres models, és a dir, per exemple, la fàbrica Borés aquesta, doncs home, aquí poden caber més d'1 megawatt, entre 1 i 2 megawatts de potència. Entre 1 i 2 megawatts de potència és una, diguéssim, una inversió que això passa per la col·laboració públic-privada, és a dir, que aquí segurament l'Ajuntament el que havia de fer és treure la concessió de l'ús de la coberta, el dret del sòl, i escolta'm, i a partir d'allí que vingui un privat, pagui per estar allà a sobre, per dir-ho així, i estructuri, o bueno, que hi hagi, diguéssim, l'acord, que hi hagi un equilibri entre la part tècnica econòmica que permeti que els ciutadans se'n beneficiïn i que vingui un privat, inverteixi, faci la inversió i que no sigui l'Ajuntament el que adelanta els diners. Que aquí, o sigui, la fórmula que s'està plantejant aquí i en altres municipis és col·laboració públic-privada, és a dir, l'Ajuntament cedeix i a partir d'aquí, és a dir, des del punt de vista jurídic i d'estructura de finançament, etc., hi ha solucions que passen per que l'Ajuntament no hagi de... Però clar, una coberta de 10 quilowatts, de 50 quilowatts, poder no justifica que vingui un privat a invertir, perquè allò és poca cosa. Però quan ja per les instal·lacions així més grans, ostres, ja pot ser interessant perquè el número pot ser que més o menys s'aguanti i per tant no cal que sigui inversió pública. Per tant estem parlant de models, això ja seria cas a cas, però... Perquè has dit que perquè al començament també has dit tema enginyers municipals i tot això. Nosaltres tenim un que ve 3 hores a la setmana i fa expedients de fa 4 mesos enrere. Per tant, una sabata i una espardenya mal lligada. Sí, s'ha d'externalitzar moltes vegades. De totes maneres, Diputació de Girona té la part, no sé com es diu, de serveis, no sé què, que en principi tot això ho paga, aquestes despeses les assumeix aquests estudis més, perquè s'externalitzin. El tema de la instal·lació de més de 100 quilowatts has dit que ja es havia tret o que era més fàcil de legalitzar o alguna cosa així has dit? Sí, és a dir, el tema dels 100 quilowatts, o sigui, fer una comunitat d'energia, el límit no està en els 100 quilowatts, abans hi havia 500 metres i 100 quilowatts, baixa tensió.
Baixa tensió, al final, per un tema de reglament, diguéssim, electrotècnic, baixa tensió vol dir que si fas alguna cosa de més de 100 kW has de connectar un mitja. Per tant, al final, quan et diuen mitja o baixa vol dir 100 kW amunt o avall, però no diu 100 kW al decret, diguéssim, la modificació del decret, sinó que per la baixa o alta tensió o mitja tensió. Llavors, clar, però mitja tensió, però tu has de tenir... Això sobretot va enfocat a indústries que ja tenen un transformador propi i compren en mitja tensió, i als 500 metres tenen una nau a davant i tenen molta coberta. Sobretot va enfocat a aquest tipus de projecte. Un ajuntament normalment té baixa tensió tot arreu. Per tant, és estrany, diguéssim, en aquest sentit, al final els 100 quilowatts segueixen estant-hi allà. No sé si m'explico. Sí, sí. Merci. Hola. Aquestes directrius que has dit que apliqueu en el cas dels béns protegits a nivell nacional, en els casos de béns protegits a nivell local, també apliqueu els mateixos criteris quan us ho demanen? Perquè abans has dit que era obligatori, aquest informe vostre, que la majoria dels ajuntaments d'aquí us el demanaven. Sí, que el planejament diu que nosaltres hem d'informar. Sí, nosaltres, diguéssim, en monuments històrics no utilitzem quasi aquestes directrius perquè ja tenim molt coneixement del monument i normalment als projectes hi ha molt anàlisi. En el cas de nuclis o de sòl no urbanitzable, intervencions en masos, aquests són els paràmetres en què ens basem, que et dic que van variant i que ens els hem anat fent des del territori gironí per poder donar resposta. Molt bé, merci. A mi em sorgeix una pregunta també, pensant en aquest alcalde i en altres també, és a dir, potser fa 2 o 3 anys, no sé, o el temps que sigui, van fer la consulta i no es podia fer. Si ara fessin la consulta internament, la resposta seria la mateixa, és a dir, els criteris s'han adaptat o han canviat alguna cosa o realment hi ha poques esperances? És a dir, què hauria de fer un alcalde en aquest cas? Realment té alguna cosa a fer? O sigui, pot encara o no hi ha res a fer? Jo soc de l'opinió que mai no és el no, que les coses s'han d'estudiar. En aquests casos de nuclis urbans, sí que, per exemple, en el cas de Vulpellà, que ens ho vam estar mirant, i aquí hem parlat sempre patrimoni, planejament, o sigui, urbanisme, Generalitat, perquè a mi em sembla que també tenen molt a dir, i llavors amb l'Ajuntament. Al contrari, jo crec que aquestes iniciatives més globals al final ens donarà molt més coneixement del nucli i serà més fàcil de consensuar o d'arribar a un acord d'on es col·loquen les fotovoltaiques. Hi ha casos en què realment aquest pas ha sigut positiu? Vull dir que realment... Clar, jo conec els casos de Rupià, que nosaltres no el vam informar, que sí que s'ha fet això, i que hi estiguem treballant jo només amb Vulpellac, els altres els desconec. També a territori gironí som 2 arquitectes, i just jo no porto ni anglès ni amer, però la línia és global. Algú més? Alguna opinió? Què faríeu en aquest cas? O en algun altre que tingueu al cap, Clar, també cada nucli té la seva particularitat. Per exemple, jo sé que a Lleida sí que tenen una visió, o sigui, no és que facin una interpretació de la llei molt més restrictiva, sinó que quan vam anar a conèixer els nuclis urbans de Lleida, clar, tenen una visió des de molt llunyà. O sigui, allà sí que van amb la línia aquesta de dir no, a dintre del nucli com a xerrampió no us ho admetem perquè tots els nuclis és quasi una extensió del terreny, que la coberta té el mateix color de la terra i llavors està envoltat de naus agrícoles que és molt més fàcil de poder-hi col·locar la placa. Algú més? O algú que tingui algun exemple que digui, ostres, és el moment. Hi ha previsió, o sigui, perquè fins ara entenc que a nosaltres les intervencions que s'han entrat és perquè, com dic, un és per l'estalvi econòmic i l'altre per l'ús d'energies renovables. Jo crec que
molta de la glopada que ens ha entrat és per l'estalvi econòmic o les subvencions que hi havia darrere. Hi ha previsió d'una línia de subvencions de comunitats locals? Sí, de fet ja n'hi ha hagut alguna, va haver-hi el CE Implementa, que era un Next Generation, havies d'anar per això amb la comunitat ja estructurada, muntada, i això al final també va ser un element que va filtrar molt i s'han presentat, jo crec que pocs projectes, però desconec exactament els números i sobretot alguns ja s'ha de portar tot molt més treballat, diguem-ho així, però vindran més ajuts concrets, la veritat és que en vindran més. Van sortir el DUS 5.000, que és una convocatòria que ja es va tancar i també va tenir molt d'èxit, molts municipis s'hi van acollir i les comunitats energètiques també s'hi presentaven molt i et subvencionaven fins al 85% en municipis de menys de 5.000 habitants. Fins al 85%, i si l'actuació era integral, és a dir, que a part de fer una comunitat amb un autoconsum compartit, doncs feies, jo què sé, canviaves la il·luminària, millora d'eficiència, posaves aerotèrmia, una biomassa o el que sigui, posaves arribar al 100%. Si tenies de totes les 5 o 6 línies que hi havia, si estaves en 3 es considerava actuació integral i et subvencionava al 100%. I això inclou la part d'inversió, o sigui, de material, per dir-ho així, i tota la part de tramitació, projectes, etc. Molt interessant, i això doncs, es va durar molt poc, la subvenció, vull dir, de seguida es van esgotar i està tancada. És molta més feinada, no? És posar d'acord tot un municipi. Les diputacions també estan apostant molt fort, estan traient línies específiques. Diputació de Girona va fer una licitació a finals de l'any passat, més o menys, mitjans finals de l'any passat, en què hi havia 47 municipis de la província de Girona on es plantejava aquest estudi previ de fer una comunitat energètica. Vull dir que les diputacions estan fent molt, les 4. Jo crec que poder la de Girona és poder la de les pioneres, del municipi de Rupià, Amer, Cellera de Ter, etc. Cornellà de Terri també ho van fer ells. Cornellà de Terri, aquests 4 municipis són els prioritaris, els que primer han aconseguit, diguéssim, ja tancar el cicle. Ja no només ja han estructurat la comunitat, sinó que ja han fet el procés de licitació, participació ciutadana, etc. Inclús la instal·lació ja està connectada. El senyor Endesa ha decidit connectar no sé quant temps després i està, diguéssim, ja la gent rebent les factures o a punt de rebre ja les factures amb les primeres compensacions. Per tant, hi ha cicles tancats i per tant això és molt important. Doncs no sé si teniu alguna cosa més. Vale. Jo també, Es tractava d'aterrar una mica però les coses. Ja sabeu on estem, vull dir que... Vale, adeu. Doncs si no teniu res més, No? Ho deixem? estem a la vostra disposició, no? Exacte. No sé si compartireu, suposo, les presentacions per qualsevol cosa, ens contacteu i qualsevol dubte, perquè al final això ara un se'n va a casa, li dona voltes i pensa, ostres, allò, doncs ens ho dieu. Perfecte. D'acord? Merci.